el contingut d'aquestes primeres jornades. I què millor que fer-ho amb una xerrada que ens posa el focus en un dels grans pilars de l'empresa, com és la responsabilitat social corporativa. En aquest cas concret, la llengua forma part d'aquesta RCP, és importantíssima. Per això comptem amb un expert com Josep Maria Canyelles, és director del Respon.cat, i a banda de ser patró de la Fundació Vincle, que ens parlarà de la llengua com a part de la responsabilitat social corporativa de l'empresa. Ell té un màster en polítiques públiques i socials de la Universitat Pompeu Fabra, Johns Hopkins University, i ha desenvolupat la seva experiència professional als 3 sectors, el públic, el social i el privat, cosa que li dona una bona barreja i una bona expertesa. Ell és expert precisament en responsabilitat social de les empreses i organitzacions des del 2004, que és des del moment que es dedica a promoure aquesta RC per mitjà d'iniciatives com responsabilitat global, i és director de Respon.cat, com us deia, que és una iniciativa empresarial per a aquest desenvolupament a Catalunya de la RCP. També és soci consultor de Vector 5, Excel·lència i Sostenibilitat, i també assessora en polítiques públiques a organitzacions empresarials. Per tant, com veieu, és la persona més indicada per parlar-nos d'aquesta responsabilitat, d'aquesta RSPC, a l'empresa, en aquest cas la llengua. Moltíssimes gràcies, Maria, tot teu. Perfecte. Moltíssimes gràcies. Un plaer poder estar aquí, compartir algunes idees. Deixeu-me que comenci amb una anècdota. Deu fer 20 anys. Recordo parlant amb una persona d'una consultora, auditora, les Big Four, per entendre'ns, que em parlava d'una empresa que li havien fet una memòria i tal, i jo li vaig fer el comentari de dir, ostres, però en aquesta empresa hi ha elements, han tingut queixes públiques, crec que hi ha hagut alguna multa per temes de llengua, com pot ser que no hagi aparegut en la materialitat, el que tècnicament en diem la materialitat, els aspectes rellevants, i la seva resposta va ser, ostres, no se'ns havia ocorregut. Immediatament, jo, sortint de qualsevol posicionament polític, ideològic, purament metodològic, dic, home, doncs em preocupa que si aquí hi ha un aspecte que clarament és material, si aquest no ha sortit, quants altres n'hi ha que potser no han sortit? Clar, és per això que el meu esforç i el de, penso, unes quantes persones que estem situades en aquesta lògica de la responsabilitat social és d'integrar els temes de llengua amb tota normalitat metodològica dintre de la gestió de la responsabilitat social. I penso que Catalunya hauria de destacar, em volia posar el cronòmetre i me n'he oblidat, el poso ara. Catalunya hauria de destacar precisament per les seves característiques en ser un país excel·lent des del punt de vista de bones pràctiques de gestió del multilingüisme en aquest moment i per veure com la llengua pròpia té el paper que li correspon. De fet, una segona anècdota per començar. Ara fa uns anys des de Respon.cat en els premis que celebrem cada any, 27 de gener, aprofito falca publicitària, tenim l'acte dels premis a la Casa Llotja de Mar. Recordo que va haver uns anys que vam reconèixer empreses, organitzacions que excel·lien en la gestió de la diversitat d'origen. En vam premiar 4. Vam haver de declarar el Premi Desert i no vam convocar més, perquè de fet, parlant amb empreses ens deien sí que fem coses, però no ens ho podeu reconèixer perquè ho tenim molt poc sistematitzat, o fins i tot abans fèiem classes de català per persones nouvingudes i ara ja no fem ni això, amb la qual cosa et trobes que dius, home, si en el món anglosaxó els temes de diversitat d'origen els gestionen d'una manera excel·lent, per què nosaltres a Catalunya no? O sigui, per què no som capaços de reproduir allò que fan altres i que ho fan tan bé, no? I per tant, per què no tenim empreses que siguin excel·lents en la gestió de la diversitat d'origen i per tant també en el multilingüisme donant el paper que li correspon, òbviament, a la llengua pròpia? Per tant, el meu plantejament és aquest i avui tampoc sortiré d'aquest plantejament més metodològic que crec que també des d'un punt de vista empresarial és el que ens convé de poder abordar, no? El cert és que en aquests últims anys, en el camp de la responsabilitat social, hi ha hagut un seguit de tendències. Aquí us poso d'alguna manera, quan parlem de responsabilitat social, només per aclarir, parlem de temes molt diversos, parlem del bon govern de l'empresa, els impactes laborals, ambientals, socials, econòmics. De fet, les grans tendències que hi ha hagut en aquests últims anys, economia circular, per tothom conegut, empresa saludable, també potser no tan conegut, però vaja, són temes també importants que es coneixen, el propòsit empresarial, i hi ha una altra tendència que és més recent, i que vull citar-la avui aquí, perquè l'hem captada en aquests últims anys i no fa tant de temps, i tant a Catalunya com arreu del món, que és tot el que en diríem reptes socials, i específicament la relació de l'empresa amb la comunitat.
Aquest és un tema que fins fa poc era un tema filantròpic, col·lateral, carregat de bonisme, de reactiu. Hi ha empreses, sobretot grans perquè tenen més discurs en aquest sentit i més capacitat d'observar tendències, que estan incorporant aquests aspectes de la seva relació amb la comunitat, aquí i arreu del món, com un tema estratègic, com un tema fonamental. I algunes empreses ens diuen, m'hi he trobat a Respon.cat, empreses que et diuen, mira, fa 20 anys no té res a veure el que fèiem en temes ambientals que el que fem ara. Fa 20 anys estàvem començant a reciclar paper, ara tenim plaques solars, economia circular. Amb el tema social, de relació amb la comunitat, estem fent exactament el mateix ara que 20 anys enrere. Per tant, hem de fer un salt enorme a sistematitzar la relació de l'empresa amb la comunitat i això vol dir molts temes, un dels quals, òbviament, és la llengua. Des del punt de vista de la gestió metodològica que avui estic defensant aquí, hem d'incorporar la llengua com una pedra en el camí en tots aquests elements de la gestió de l'empresa i, per tant, hem d'incorporar-ho. En altres aspectes, torno a insistir, com l'ambiental, abans estava fora de la gestió empresarial 50 anys enrere. Avui dia forma part del perímetre de gestió empresarial. Una empresa gran, una empresa industrial, escolta, més enllà que hi hagi lleis, que hi hagi possibles litigis, saben gestionar el tema, en saben. En els temes socials encara no és així. Encara són matèries que l'empresa adopta de tant en tant, qui més, qui menys, però estan fora del perímetre de gestió empresarial. Qui ho adopta ho fa això per bonisme, perquè té un compromís. Hem de fer que aquests temes vagin entrant en el perímetre de gestió empresarial i, per tant, sistematitzar-los. De fet, avanço que des de Respon.cat hem treballat amb una proposta perquè aquelles empreses que disposen de política de persones, política de medi ambient, etc., puguin disposar d'una política de relació amb la comunitat. Això encara no ho té ningú. Com gestionar tots els temes de la comunitat, des de la relació amb els veïns fins a la relació amb les entitats socials, fins al tema de la cultura i de la llengua. Integrem-ho tot dintre d'aquesta lògica de gestió. Aquesta és la idea i com ho estem treballant. Construiré el discurs, amb el temps que tenim, per fer-ho fàcil, quins serien els 4 enfocaments que des de la lògica de la responsabilitat social una empresa hauria d'incorporar. Us en proposo 4. Un primer, l'enfocament legal. És obvi, és un tema fonamental i l'hem de tenir en compte. Prou que patim que moltes empreses i administracions no compleixen, entreu a pàgines de ministeris i veureu que fa riure, fins i tot pàgina com la de l'Agència Tributària, que hi entres, no sé, fa un any, ara no ho sé, però posava la pàgina en català és una traducció automàtica, no ens fem responsables dels errors que hi hagi. La cosa dic, ja miro la pàgina en castellà directament perquè a veure si em diran una cosa que no és vàlida. Això és terrorisme lingüístic. És a dir, com em poden dir una pàgina amb aquesta importància que té l'Agència Tributària que aquella informació no saben si és vàlida o no? Home, fa riure la manca de respecte que hi ha. En tot cas, quan parlem de l'enfocament legal, des de la lògica de la responsabilitat social, no us passo ara tot el model aquí que tenim, amb què treballem, quan parlem que una empresa, quan li fem la fotografia en diferents nivells, aquí, en el límit de l'aigua, en el límit de l'aigua hi hauria el compliment normatiu, quan parlem de compliment normatiu des de la lògica de la responsabilitat social, no només vol dir complir segons les obligacions de les lleis, també vol dir segons les obligacions que tu has contret, si tens un codi ètic o el que sigui, però atenció, també vol dir, insisteixo, des de la lògica de la responsabilitat social, comprendre que no només has de complir l'articulat de la llei, sinó la voluntat de la societat que el legislador ha recollit d'una manera determinada. Perquè buscar les escletxes legals, que tothom ho sap fer, vol dir fer un frau de llei. I per tant, des de la lògica de la responsabilitat vol dir comprendre-ho. I per tant, si en un moment determinat, quan es va fer la primera llei de temes de llengua, el tema webs no sortia perquè no existien, doncs tu has d'entendre que allò forma part de la voluntat i que en aquell moment la llei no està actualitzada. Per tant, això voldria dir una acció responsable de compliment de la llei. Passo. Un altre enfocament, el tema del mercat. Tema legal, el tema del mercat, tema comercial, òbviament és fonamental, no? I per tant una empresa hauria de ser capaç de respectar a la seva clientela. Respectar la clientela vol dir, per exemple, parlar amb la seva llengua. Encara que la llei digui que només l'has d'entendre, però vaja, no és normal des d'una òptica de respecte a la clientela que no parlis amb la seva llengua. De fet, arreu del món això s'entendria que és així. Aquí tenim les dificultats culturals, de trajectòria, etc., de politització també, que fan que això sigui difícil. Aquí hi ha un primer problema i és que a vegades quan es fan estudis de màrqueting, clar, si en l'estudi de màrqueting no et pregunten sobre el tema llengua, doncs clar, ningú ha dit res del tema llengua que els hi preocupi. Per tant, a vegades també el tema aquest metodològic té importància, perquè si no ho incorporem en els estudis de màrqueting, doncs òbviament no hi sortirà el tema. Següent, un enfocament de responsabilitat social. Per tant, marc legal, enfocament comercial, responsabilitat social. No n'hi ha prou en què jo parli la llengua amb què aquesta persona em parla, és a dir, si jo estic atenent una persona no n'hi ha prou, sinó que jo com que estic en un país determinat,
la salutació ha de ser en la llengua del país per convidar l'altra persona a mantenir-se en la llengua del país, ja que veig ara aquí el Manel, la bona pràctica que des de fa molts anys porta a terme Bon Preu i que crec que és un model excel·lent, i que en aquest moment hauria de ser segurament una de les principals accions. A vegades en parlem a Fundació Vincles, i defenso que si hem de triar moltes coses i hem de ser estratègics, segurament aquesta és una de les principals accions que podem fer per la importància que pot arribar a tenir. Per tant, la lògica de la responsabilitat ens hauria de portar, efectivament, a intentar assumir aquest compromís amb el país, amb la societat, etc. Quan parlem, però, d'aquesta responsabilitat social, hem d'entendre que a vegades des dels col·lectius, clar, cada col·lectiu, sigui d'ambiental o sigui de llengua o sigui de persones amb discapacitat, cadascú va defensar el seu i el seu és molt important. Hem d'entendre que aquella empresa té unes responsabilitats primàries, secundàries i terciàries. Quines són les primàries? Les que són inherents a la teva activitat. Clar, si jo estic fabricant un producte tecnològic, la llengua del producte tecnològic, o si jo soc un mitjà de comunicació, és una responsabilitat primària perquè és part inherent de la meva activitat. La meva activitat es realitza a partir de la pròpia llengua. Les secundàries, quan són temes d'alguna manera vinculats en els teus grups d'interès, però que ja no formen part tant de la teva activitat. Per exemple, si tu ets un dentista i tens a la sala d'espera, tens revistes, doncs que les revistes estiguin en català, perquè hi vas i no n'hi ha cap en català en la majoria de casos, formaria part d'una responsabilitat secundària, mentre que les responsabilitats terciàries són aquelles responsabilitats en les quals tu com a empresa no hi tens una culpa directa, sinó que tu dius, no, jo vull sumar-me, vull ajudar a la Fundació Vincles, vull ajudar a la plataforma, vull treballar-ho des de Respon.cat, etc. Per tant, és una responsabilitat no directament imputable a tu, però que tu vols col·laborar-hi. És important entendre-ho, perquè el nivell d'exigència és molt diferent si allò forma part d'una responsabilitat dura que tu tens o bé és una qüestió en la qual tu pots col·laborar. Per tant, aquí també hem de ser estratègics per entendre en cada cas com ho hem de fer. Què passa? Que cada empresa, en cada organització, quina és molt evident. Si tu ets una residència de gent gran i atens a les persones, hi ha persones nouvingudes que no tenen el català, és evident que és una responsabilitat primària perquè no poden atendre a la gent en llengua catalana. Però quan parlem de responsabilitat terciària ja és més complicat, perquè l'empresa, i lliga amb allò que deia al començament, que no hem sistematitzat, hem de fer-ho, aquesta relació de l'empresa amb la comunitat, l'empresa aquí s'hi perd, perquè no sap exactament què ha de fer i a vegades acaba tenint el primer que truca a la porta i si el que truca és el Jordi Manent i li cau bé, doncs farà alguna cosa per la llengua i si el que truca és una altra entitat, acabarà fent allò, És una acció a vegades molt reactiva. Què vam proposar en el seu moment des de Respon.cat? Fer una identificació del que en dèiem els focus de la responsabilitat social a Catalunya. Vam fer un procés de consens que volem renovar properament amb diferents actors, públics, privats, socials, de tota mena, per dir quins són aquells temes que una empresa que operi a Catalunya, tingui la seu aquí o no la tingui aquí, però que operi a Catalunya, més enllà de que sigui un tema vinculat a la seva responsabilitat primària o no, hauríem de convidar-lo a poder gestionar. Per tant, encara que sigui una empresa del sector de la construcció, que els seus treballadors aprenguin llengua catalana, amb el nivell que sigui, no és una responsabilitat primària, però sí terciària, i serà ben valorat que aquella empresa pugui fer-ho. Quan vam identificar aquests 8 elements, un era el compromís amb la comunitat i aliances, vam dir que una empresa que operi a Catalunya, aquest és un element fonamental, i a dintre veieu que hi ha alguns aspectes com els temes d'identitat i valors, llengua, cultura, etc. També sortia el tema d'immigració, això és del 2014 que ho vam fer en aquell moment, com un tema que veiem que necessàriament, encara que no fos una empresa intensiva en mà d'obra i que acollís a moltes persones nouvingudes, tot allò que pogués fer per facilitar la integració social i laboral d'aquestes persones seria una bona pràctica, en el cas de Catalunya, de màxima rellevància. Per tant, aquesta és la idea de com vam treballar aquesta metodologia. Quart element, recordeu, legal, comercial, responsabilitat social. I fa uns anys, quan vaig fer un article que se'm va demanar des de Llengua i Dret, les revistes Llengua i Dret, que sí? En aquell moment només havia posat jo els 3 primers, després vaig afegir el quart, que és el de sostenibilitat, perquè, clar, estem en un moment cada vegada més complex i en el qual pot passar que a mesura que estem entrant en una minorització, no només en el conjunt de l'estat espanyol, sinó dintre de pròpiament Catalunya, clar, pot passar que tu preguntis a la gent i que hi hagi gent que els digui a mi m'és igual la llengua. Això pot passar. I sobretot col·lectius joves, cada vegada no hi ha animadversió, però són temes que no hi ha un sentit de compromís tan gran. Per tant,
aquí hem d'incorporar aquesta visió de sostenibilitat, de desenvolupament sostenible. Què vol dir? Vol dir que no n'hi ha prou en què jo compleixi la norma, tingui una visió comercial de respecte a la clientela i tingui criteris de responsabilitat social, en el sentit que he explicat. O sigui que jo he d'entendre que encara que avui dia una major part de la població digués no, ho volem en castellà, nosaltres hem de mantenir un patrimoni cultural del país. I per tant aquest és un element molt important quan parlem de desenvolupament sostenible. O sigui, si nosaltres parléssim del tema dels drets de les dones, escolta, anys enrere hi havia moltes dones que defensaven el paper del mascle dominant i per tant l'empresa ha de saber quina és l'acció correcta des d'un punt de vista ètic. O sigui, no n'hi ha prou amb escoltar directament la gent. Per tant, aquí hi ha un pas més subtil però que és important que sapiguem entendre. No? Un altre exemple perquè s'entengui, una altra comparativa. Podem defensar l'agricultura ecològica, però ara hi ha gent que diu no n'hi ha prou amb l'agricultura ecològica, hem d'anar a l'agricultura regenerativa. Per què? Perquè l'agricultura ecològica vol dir fer-ho bé, no contaminar, no posar pesticides, però ja hem avançat massa. Cal avançar cap a una agricultura que sigui regenerativa i que per tant sigui capaç de resoldre allò que hem fet malament, no? Per tornar a fer que la terra torni a estar viva. D'alguna manera, aquesta visió de preservació, de desenvolupament sostenible, voldria dir això, voldria dir que l'empresa tingui aquest compromís que va més enllà del diàleg amb els grups d'interès actuals per tenir aquesta visió de llegat i de preservació de la identitat i de la cultura. Per tant, aquest és l'enfocament que proposem des d'una lògica, o que us proposo des d'una lògica de responsabilitat social, tenint en compte que els ODS, com sabeu, no hi ha un ODS de cultura, és una demanda que ja arriba tard, però que en tot cas per aquí dintre apareixen en alguns aspectes els temes de llengua. I en concret, dintre no va la llumeta, però dintre de l'11 de Ciutats i Comunitats Sostenibles hi ha un punt, l'11.4, que recull tot el tema de patrimoni cultural. Ara que marxat el conseller puc dir-ho que la Generalitat en el seu moment, quan va fer no, ja ho sap, ja l'he explicat, però quan al seu moment es va fer la localització de l'Agenda 2030 a Catalunya, no es va estirar del fil que hi havia aquí dels temes de cultura que sortien. I de fet ha estat des de Respon.cat que de seguida vam agafar tots aquells ODS que d'alguna manera estaven més vinculats als temes de llengua, d'una manera molt claríssima a l'11 de Ciutats i Comunitats Sostenibles i al 8 de Treball decent i Creixement Econòmic, però al voltant molts altres que estaven aquí vinculats, que tenien una vinculació en aquest sentit, no? En tots els sentits, per exemple, el tema de salut i benestar, el tema dels hospitals i els temes que hi ha de llengua en el cas dels hospitals. No? Per tant, això si algú li interessa ho tenim penjat a la pàgina web de Respon.cat i si algú vol la presentació, cap problema per fer-vos-la arribar, vull dir que no patiu en absolut. No? Ai, espera, que ja he passat al següent. Per tant, una mica aquest és l'enfocament que fem. Des d'aquesta lògica ja veieu molt metodològica del que és la responsabilitat i amb la teoria de la pedra en el camí. Què és la pedra en el camí? Doncs que una empresa que gestioni la responsabilitat social, a mesura que va avançant i va buscant guies i va buscant materials i no sé què, s'ho trobi, que no pugui dir això de la llengua hi entrava aquí dintre? Pensava que això era un tema de lleis, de política, de no sé què, incorporar-ho. Com han sabut fer molt millor en el País Basc que no aquí? Per tant, aquesta penso que és la lluita, que és una lluita que en gran mesura té aquest component que és metodològic. Abans, volia comentar una altra anècdota meva, també personal. Fa uns anys vaig anar a un hotel a la Bretanya francesa i recordo que... Sí, però aquesta anècdota ho vull explicar perquè a vegades et trobes que en el centre de Barcelona, no cal que us ho digui, intentes dinar en algun lloc que estigui en llengua catalana i passes tot l'Eixample i arribes a Sants tranquil·lament. I clar, hi ha persones de restauradors que et diuen que la majoria de clients que tenim aquí són expats en anglès i per tant rimen en anglès i us rimen en castellà encara gràcies, perquè en anglès ja faríem. Però això forma part d'això que deia d'aquesta preservació, d'aquest sentit de sostenibilitat. Per què? Perquè quan jo vaig anar a Bretanya, els vaig enviar una carta després en aquell hotel explicant-los que jo estava agraït, que allò ho tinguessin en diferents llengües, en anglès, francès, que jo podia entendre, però que lamentava que no ho tinguessin en bretó. I que a mi, com a turista, em feien sentir malament perquè jo, amb molts altres turistes, estàvem contribuint a que ells fessin desaparèixer la seva llengua pròpia i, per tant, fos un acte de poca autoestima. I que jo agrairia no sentir-me corresponsable d'aquesta pèrdua de dignitat. I que encara que jo no ho entengui, agrairia que estigués en bretó. I que com a mínim potser marxaria d'allà sapiguent 2 o 3 paraules en bretó. Hola i adeu i 4 coses més. Per tant, aquesta idea del paisatge lingüístic
i d'aquesta responsabilitat vinculada a la sostenibilitat, al desenvolupament sostenible, implica alguna cosa més que no només dialogar amb els grups d'interès. I això vol dir, a més, situar-ho, i vaig acabant perquè com estic controlant aquí el temps, això vol dir que l'empresa ha de tenir una mirada que no només va cap al seu compte de resultats, que lògicament hi ha d'anar, i la llengua ha de servir també per fer negoci, òbviament, faltaria, però també l'empresa, i aquí hi ha moltes empreses de caràcter familiar, no? I compromeses amb el país, i per tant s'ha de recuperar el sentit de llegat, que és el que tècnicament diem el propòsit empresarial, no? El propòsit ens ha de portar com a empreses, sobretot empreses familiars, amb aquesta vinculació amb el país, a deixar un sentit de llegat, no? I per tant no pensar en el curt termini, sinó pensar en com ho hem de fer i com ho hem de fer des d'una lògica que sigui empresarial. Per tant, les eines metodològiques ens han de servir per adquirir aquesta fortalesa, per no pensar que estem fent política, perquè és que no estem fent política, perquè no és normal que un director o directora general d'una empresa canviï la llengua cap als seus treballadors, quan moltes d'aquestes persones no vingudes poden entendre perfectament el català. O pot haver-hi situacions, moments, si una persona ha arribat fa poc, depèn del tipus d'acció que sigui, però, clar, jo recordo també una empresa multinacional que ho feien tot en anglès, no? Però és que fins i tot, quan estava allà passejant, vaig veure que feien una trobada de voluntariat per anar a arreglar una font a prop de Vilafranca del Penedès i ho tenien en anglès. Dic, home, nois, que fins i tot això ha d'estar en anglès. És a dir, és trobar també, perquè és evident que hi ha organitzacions, empreses que són globals, que la majoria de coses les fan en anglès, bueno, és trobar quin és l'espai per la llengua pròpia, no? És trobar d'alguna manera en aquesta gestió la incorporació de la llengua pròpia. Vaig acabant. És evident que estem davant de temps difícils, ho deia el conseller, ha posat ell fet aquest acte de prospectiva dient que un dels camins era apocalíptic, era Blade Runner, no? I realment penso que hem de tenir clar que hi ha una possibilitat de que les coses vagin malament, però segur que des del món empresarial sempre hem mirat amb optimisme, amb ganes d'aportar pel país, i més des de l'empresa familiar catalana, i per tant aquesta és la invitació. Davant de què ens vindrà, jo si voleu prospectiva, si hi hagués ara aquí el doctor Santacreu, ell moltes vegades explica, sabeu, en aquest moment són 8.000 milions de persones en el món, amb ell va haver una època que va estar mirant molt el tema de la demografia, diu, sabeu que en les properes dècades acabarem sent 10.000 milions, en falten 2.000, on naixerà aquesta gent? No, aquí, allà, no, Xina, Índia, ja no, aquests ja han parat, naixeran a Àfrica. I si s'ajunta aquesta perspectiva demogràfica amb el canvi climàtic, és evident que molta gent vindrà cap aquí, a banda de que la necessitem. Per tant, cal assegurar les maneres, i l'única manera és captació en origen, perdre la por, que s'haurien de formar en català en origen per portar-los cap aquí, és abordar des d'una lògica empresarial i despolititzada tots aquests reptes. I aquí sí que ens hi juguem molt pel país i també pel món empresarial a l'hora de fer una bona gestió de totes aquestes persones. I lligo també amb les paraules que del conseller de tot el tema de que l'empresa ha de ser exemple. Segurament en aquest moment per molta gent jove penso que un dels motius que els fa no apropar-se a la llengua catalana, a diferència del que passava 40 anys enrere, que el veien el seu futur professional i veien l'ascensor, en aquest moment penso que és fonamental el paper de l'empresa a l'hora de visualitzar aquest ascensor social. Si la gent jove entén que quan vagin a treballar en una empresa el català no només serà un petit mèrit, sinó que serà un aspecte bàsic, el català tiren endavant. Per tant, aquí el paper de l'empresa crec que en aquest moment és molt més important que molts altres aspectes de les polítiques, i penso que aquí sí que ha d'haver-hi un compromís des del món empresarial per abordar-ho des d'una manera seriosa, robusta i metodològica, però amb compromís i amb sentit de llegat. Moltes gràcies.